s'envia tota aquesta... Sembla. S'ha enviat, però s'ha enviat al síndic de Greuges i en els propers dies enviarem, tal com diem el punt 4 d'aquesta nota prèvia, que posarem en coneixement del Tribunal Suprem de la Fiscalia totes aquestes qüestions que nosaltres entenem que són clares i legalitats i tracta de forma directa un promotor o un promotorista. Si voleu que en el document també fem esment a altres temes, si voleu preguntar, per exemple, també fem esment a la campanya mediàtica i de publicitat que engega l'equip de govern sobre el pla d'actuació municipal. Campanya que d'entrada entra en franca col·lisió i en contradicció amb el que sempre havia defensat, per exemple, per part d'un dels grups que ara forma el govern, que és el PSC. Un pla d'actuació municipal, i ja us ho diem, no funciona, ni pot funcionar, ni ha funcionat mai enlloc, entre altres coses perquè desgraciadament són el que havia responsable, només en tenim aquí, però tots els pobles on s'ha tirat endavant un pla d'actuació municipal s'han mancat dins del que és un pla estratègic de poble, però un pla d'actuació municipal és una fulla de ruta per 4 anys, per mandat, però aquests 4 anys, o sigui, aquesta fulla de ruta per uns 4 anys ha d'estar emmarcat dins d'un pla estratègic de poble, és quan després s'apliquen els plans d'actuació municipal per 4 anys, un pla estratègic de poble és un document molt més ampli que permet fer viable aquests plans d'actuació i que, tal com deia abans, per exemple, en l'acord de ple on es va tirar la revisió de pla general endavant, el PSC tant sí com no va voler incloure un punt de l'acord en el qual es digués que abans de l'acabament, i així ho vam entendre nosaltres, així ho vam defensar, i sempre ho hem defensat així, que la revisió del pla general, que també és un document que ha d'ajudar aquest pla d'actuació municipal, ha de tenir una jerarquia immediatament inferior al que és el pla estratègic. I ells, ni Coto, ni Pere Fossos, que deien l'espanyol, tenen un pla d'actuació municipal amb una despesa de publicitat i màrqueting, això sí, molt important, doncs la tiren endavant sense tenir ni pla estratègic ni un pla d'ordenació urbana municipal aprovat i vigent. Per tenir un, l'any 2000, però sense haver-lo revisat per tal de fer possible tant el pla estratègic com un pla d'actuació municipal com és ara. Per tant, denunciem també des del grup municipal que aquest pla d'actuació municipal en els quals hi estem esmerçant diners, si estan esmerçant diners públics, entenem que és senzillament un aparador de publicitat i un aparador i un màrqueting que està desenvolupant aquest govern per tapar altres mancances que clarament tenen. I finalment, i també això considerem que és molt greu perquè pot posar en perill la viabilitat dels propers anys d'actuacions a nivell d'inversió o inclús de determinats serveis bàsics per a la població, és aquesta actitud que des de la actitud que repeteix altres mandats en els quals la responsabilitat de govern ha recaigut sobre Convergència i PSC, aquesta actitud poc seriosa i poc estricta amb els recursos públics, els recursos econòmics. Tots, nosaltres ja vam denunciar en el pressupost, en el ple de pressupostos de l'any 2008, estem ara, que el pressupost que presentava l'equip de govern, que finalment van aprovar un pressupost que des del punt de vista de previsions d'ingressos era un pressupost excessivament alegre, excessivament optimista. Era públic i notori a finals de l'any passat que la situació de recessió o la crisi dura i pura que estem ara vindria. Totes les dades indicaven que el primer sector que patiria les conseqüències seria l'immobiliari i el de construcció, i l'equip de govern de Convergència i PSC va fer uns pressupostos absolutament expansius, fins i tot va incrementar les previsions pel que feia a ingressos d'aquest tipus. Nosaltres ho vam denunciar i, efectivament, i desgraciadament per Sant Quirze, com per molts altres pobles, això s'ha acabat produint. I s'ha acabat produint en unes circumstàncies, diguéssim, que si són prou negatives, el tipus de govern actual encara les ha fet anar més negatives, perquè tal com denunciàvem abans, s'estan generant una sèrie de despeses, a més a més despeses en capítol 1, o sigui, un capítol especialment sensible com el pressupost municipal, el de personal, s'està incrementant doncs, de forma absolutament esbojarrada, situant-nos doncs, en més de mig milió d'euros per damunt del que realment necessitaria aquest poble, ja que s'hi està incorporant càrrecs de confiança i fent determinats pagaments a compte de capítol 1, que evidentment doncs, posen en perill no tan sols aquest pressupost, sinó els vinents.
També s'ha fet, i veureu, via petició, i fa qüestió d'un mes vam fer un comunicat de premsa, en el qual nosaltres denunciem que actualment a Sant Quirze estem en un 60% per sota del que hauríem d'estar, per exemple, en ingressos corresponents a activitat immobiliària i constructora. Això quan un pressupost com el nostre, que crec recordar que aquest any és de 19 milions d'euros, està per sota d'un 60% en aquests conceptes d'ingressos, doncs es situa en uns aproximadament. Sobre 2.100.000 euros per sota dels ingressos realment previstos. Per tant, hem demanat poder accedir a l'execució mestra de pressupost. No se'ns ha permès, però els càlculs que hem fet nosaltres, a partir de determinats índexs públics que tenim i també del seguiment de l'otorgament de llicències a les majors, doncs ens situen això, en un 60% per sota del que realment s'hauria d'estar ingressant en aquests conceptes, i això, com a repetir, són més de 2 milions d'euros d'ingressos que no s'acabaran produint aquest any. I el que volem fer especial incidència és això, el fet que s'estan produint despeses, tant en capítol 1 com en capítol 2, absolutament prescindibles i necessàries, absolutament prescindibles i necessàries, que encara estan agreujant la situació econòmica i financera del nostre món. Més o menys menys tenen els treballadors de la casa, perquè ara tenim arquitectes que estan sense cadira en taula i mentre tant hi ha un càrrec de confiança que el seu lloc fa la tasca, malgrat que aquella persona doncs, durant anys ha estat al cap d'àrea de territori i ha executat doncs, tots els projectes. Hi ha persones que se'ls ha dit doncs, que senzillament van a treballar a l'Ajuntament però que no tenen tasca perquè hi ha un altre càrrec, en aquest cas proper al govern, i que tenen moltes capacitats, probablement tantes o més que les persones que ells han posat, no? Però que cada mes cobren de l'Ajuntament i que per tant, per una banda, se'ls lesionen els seus drets perquè ells, com a treballadors, voldrien desenvolupar la seva tasca i per l'altra banda, a més, doblem el cost d'aquella plaça, no? Per tant, anem doblement empobrint el poble, no? Per una banda, perquè anem pagant cada cop més capítol 1 i per l'altra banda, perquè tampoc no aconseguim mantenir els ingressos perquè era evident, no? El pressupost ja se'ls ha de denunciar que acabaríem col·lapsant l'Ajuntament en aquesta situació. En el tema de la Fiscalia, és només qüestió de dies o depèn de que passi alguna cosa més? De presentar-ho? Sí. No, és qüestió de dies. I amb el tema del casteller, del curs de privat? S'ha presentat un recurs. S'ha presentat un recurs de reposició, que es va presentar ahir, perquè